Fa 10 anys varen començar un projecte amb molta il·lusió. És emocionant veure com la nostra família creix. Com passeta a passeta i entrenament rere entrenament, els nostres jugadors van creixent i acaben formant part d'aquest equip. Som un club amb les idees clares. Sabem que fan falta molta constància, suor i ganes per assolir grans objectius. El compromís és la base, i aquesta base la construïm entre tots nosaltres. És per això que gràcies a l'esforç dels jugadors i jugadores, de les seves famílies i dels seus entrenadors, avui som Lliga EVA. Som Inca. Som bàsquet. Torna l'il·lusió. T'esperam al Palau.